sense respecte pels pares i per les mares, per les nostres persones grans, no hi ha dignitat. Els fills i les filles que maltractin psicològicament els seus pares han de saber que perdren tots els seus drets, perden els drets a la legítima i no tocaran, per tant, ni un cèntim d'euro. Els maltractaments psicològics, sense ser exhaustiva, doncs saben que van des dels insults, les humiliacions, els crits, l'aïllament social, el xantatge emocional. Vetllem per l'estabilitat emocional i l'autoestima de la gent gran. El que fem és millorar les eines per protegir i per assegurar els drets de tota la ciutadania, i en aquest cas els drets de la nostra gent gran. Que a Catalunya les persones majors de 65 anys són 1.400.000 persones. Per tant, en tenim l'obligació de vetllar pels drets de les nostres persones grans.